garantia de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats, i que posen en risc els valors en els quals eduquem, la tolerància, la solidaritat, els drets humans i la igualtat entre les persones. Aquest acord no dona resposta als problemes reals dels centres educatius, sinó que els agreuja i instrumentalitza. Les mesures pactades destil·len xenofòbia i no tenen altre objectiu que reforçar les seves campanyes d'odi contra les persones migrants i contra el col·lectiu més vulnerabilitzat, els menors no acompanyats. Aquests infants són els nostres alumnes i no permetem que es criminalitzin. Volen destruir un dels eixos vertebradors de la societat i instrument indispensable d'inclusió i de cohesió social, l'ensenyament de llengua catalana. No permetem que el seu sectarisme enfonsi la igualtat d'oportunitats entre l'alumnat, vengui d'on vengui. Alimenten el negacionisme climàtic en desafiar el pensament crític i el rigor científic que volem ensenyar. Atempten contra els valors i la memòria democràtica, en voler esborrar els crims d'un temps passat que sembla que enyoren. Davant d'això, és la nostra responsabilitat boicotejar els seus efectes i fer que aquests acords siguin paper mullat en arribar als centres. Així com també és la nostra tasca reclamar una escola inclusiva, democràtica, crítica i que promogui el bé comú. Una educació pública i de qualitat, amb recursos suficients i amb unes condicions laborals que deixin de propiciar la fuita de docents. El respecte absolut per la llengua catalana, com a eix vertebrador de la nostra identitat i com a eina de cohesió social. Davant els intents d'imposició i de censura, davant les retallades i les amenaces, respondrem amb fermesa i dignitat, perquè l'educació no és un privilegi, és un dret, i no deixarem que els emprenguin, ni una passa enrere.